de secundària. Paral·lelament, va exercir la crítica de poesia en diversos mitjans. La seva obra ha estat àmpliament traduïda i ha estat convidat com a poeta a diverses universitats europees. També ha participat en diversos festivals internacionals de poesia. Així que, sisplau, un fort aplaudiment per Josep Maria Saladellà. Bona tarda, moltes gràcies per haver-me convidat. En fi, procuraré parlar de convergències i divergències entre experimentació i cànon poètic. Per precisar més i per no escapar-me massa, ho he escrit i així suposo doncs, que em centraré exactament en el tema. Començo, doncs. Els conceptes de cànon poètic i d'experimentació no pertanyen al mateix àmbit d'estudis literaris. La divergència, doncs, primera i substancial entre un terme i l'altre prové dels distints camps en què es fonamenten llurs definicions. El cànon té, forçosament, una dimensió històrica i es desenvolupa en l'eix diacrònic, mentre que l'experimentació té lloc en un procés creatiu inserible dins un determinat període i, per tant, afecta a un eix sincrònic. El fet que sigui així, però, no exclou pas que en un moment o altre alguns textos experimentals assoleixin la canonicitat i, d'aquesta manera, atenyin el centre de la història de la literatura. Mirarem d'argumentar-ho i també de posar-ne exemples. Vaig pel cànon, molt clar, no? Si precisem un xic més l'abast de la paraula cànon, tot d'una observarem que es tracta d'un concepte ben necessari perquè existeixi un sistema literari. Qualsevol tentativa d'institució d'una literatura reclama una síntesi i un balanç, i per raons de docència i transmissió estableix uns models generals, una jerarquització provisional i discutida de l'herència rebuda. Metafòricament, tant val l'afirmació que el cànon perllonga les roderes dels camins principals com que els consolida i els asfalta. Tanmateix, en un segon cop d'ull, ens adonarem que el cànon no solament depèn i fixa el passat, sinó que el fa present, tot reinterpretant-lo, de manera que li assegura, gràcies a aquesta nova lectura, el futur. No es pot oblidar que els textos perden la canonicitat quan el present deixa de parar-hi atenció i no en renova la lectura. Cal insistir-hi. El cànon té una dimensió històrica. Garanteix el transvasament del cabal literari d'una època a les següents i és tant passat com present i a venir. En tot, el cànon no és formulat únicament per criteris literaris. En tenia un abast institucional i està relacionat amb l'ensenyament, els interessos editorials, punts suspensius. El cànon fixa i avança, bo i tenint en compte motivacions estètiques, però també ideològiques, pedagògiques i editorials. Les afirmacions del cànon occidental d'Aaron Bloom resulten, doncs, insuficients a l'hora de conformar l'herència literària, perquè el cànon prové només en part del plaer difícil de la lectura creativa i de la misreading o literatura o lectura desviada dels entesos. Més enllà de la valoració estrictament artística dels textos, hi trobem, en la realitat de tot cànon, judicis extraliteraris, pressions ideològiques, interessos polítics, etc. De fet, la mateixa comunicació literària mai no circula al marge del context. Per tant, el cànon no és estàtic, com pensaven els neoclàssics del segle XVIII, sinó que respon a les diverses variacions, algunes de literàries i d'altres d'extraliteràries. Yuri Lotman resumeix molt bé les variacions literàries en el títol del seu llibre La cultura i l'explosió, previsibilitat i imprevisibilitat. En efecte, segons aquest semiòtic rus,
La dialèctica que mou el cànon és causada perquè, d'una banda, aplega textos de codis coneguts, però de l'altra és modificat per aquells textos que, imprevisiblement, introdueixen nous codis. I pel que fa a les variacions extraliteràries, Itamar Evenzoar demostra com tot cànon és el resultat d'un conjunt de forces i sistemes culturals amb graus diferents d'influència, en els gustos estètics, però també fora d'ells. El fet que el cànon no sigui estàtic i obeeixi a canvis literaris i extraliteraris permet la seva convergència en l'experimentació. Existeix una divergència primera i substancial que fa que l'un, el cànon, vagi del passat cap al futur, mentre que la literatura que transgredeix els codis heretats vagi del present cap a l'esdevenidor. Ara bé, per un cantó, les variacions institucionals, pedagògiques, ideològiques incideixen en el conservadorisme fins a fer-lo trontollar i caure. Mentre que per l'altre cantó, la pròpia dialèctica de la literatura situa el cànon entre la dependència del passat i l'alliberament, si permeteu la paraula, provocat per l'experimentació. Anem ara a l'experimentació, encara és més difícil de definir. Per la seva part, l'experimentació presenta d'entrada algunes dificultats a l'hora de delimitar les seves característiques. Al capdavall, la poesia experimental no pot ser definida sinó per comparació amb altres formes textuals del gènere poètic. Per això, cap essencialisme ajuda a circumscriure el seu abast. Fet i fet, ni tan sols és possible de definir la poeticitat, que seria el punt de partida per aclarir tot seguit el concepte d'experimentació. Si es falla el substantiu, es fallen tots els adjectius. A fi d'intentar una aproximació inicial prou vàlida, és bo d'observar el llenguatge poètic des de la recepció, sense oblidar que, segons les consideracions de John Cohen, el codi de tot poema es fonamenta sobre l'experiència interna i, en canvi, el del llenguatge ordinari ho fa sobre l'experiència externa. Ben altrament que el receptor d'un missatge funcional, el lector d'un poema rep una càrrega connotativa i emocional superior, on el poder estètic hi té un paper destacat. És així de resultes d'una desviació, transgressió o violació dels codis lingüístics usuals i molt sovint de llur funcionalitat. Sobre aquesta desviació, l'experimentació en suma una altra. És la desviació d'una desviació. D'acord amb Margalida Pons, aquest enrareriment comunicatiu es produeix per mitjà de tres camins: la mescla de codis, l'alteració del discurs i la investigació del marc físic de la poesia. Interessa sobretot el segon, l'alteració del discurs, que es manifesta tant per la destrucció de les normes i les pràctiques habituals del sistema lingüístic, per exemple, el trencament de la concatenació sintàctica, com pel menysteniment dels valors estètics establerts, o sigui, el llexisme, el prosaïsme, punts suspensius. No hi ha dubte que el text experimental es vincula a la tradició perquè existeix en la mesura que el comparem amb altres textos del passat i el present. El mateix esdevé amb el text canònic, que ho és igualment per esguard d'altres textos. Convergeixen tots dos en un dels trets bàsics del cànon. Formen part de la permanència i del dinamisme que el caracteritzen. I en efecte, quan un text experimental passa a ser un text canònic, contribueix a la dialèctica entre la dependència del passat i l'alliberament del present, motor i eix de tota idea del cànon. En la constant organització i desorganització del cànon, l'experimentació hi té un paper dinamitzador i, en un primer moment, desorganitzador. Com qualsevol altre text poètic, l'experimental pugna per ocupar un espai en el sistema literari. I malgrat l'origen transgressor i sovint marginal, no tant en català, però és igual, i sovint marginal, o bé desapareix per oblit,
o bé passa a ocupar un lloc més o menys central de la piràmide. Aquest procés ultrapassa la consciència i la pròpia creació de l'autor perquè respon a unes necessitats literàries, però també socials, ideològiques, culturals, etc., que el desborden i que quallen justament amb l'existència del cànon. Atès tot plegat, no hi ha una separació entre cànon i experimentació. El mateix fet d'experimentar obliga a un coneixement molt gran de la tradició i de l'ofici d'escriure, i quasi sempre respon a una necessitat estètica i fins i tot ètica ben ferma, lligada a les necessitats ideològiques i morals de la societat coetània en un bon nombre de casos. Per exemple, en el seu trencament amb el llenguatge dels codis poètics vigents, l'edició clandestina el 1974 del vell país on els homes desitgen els homes, de Vilma Esquida, mostra al mateix temps la necessitat estètica i ètica de l'autor i els canvis que s'estaven operant a la societat d'aquell moment. Segurament, no cal insistir en la constatació que les temptatives gratuïtes i ignorants estan condemnades a l'oblit. És obvi que per desfer un vers abans has de saber-lo fer i que la mar Mediterrània ja fa uns quants dies que ha estat descoberta. De la mateixa manera, és obvi que l'experimentació té en compte la tradició i que tot integrant-se en el cànon quan sobreviu en forma part com a tradició inicialment d'avantguarda. Hi ha una continuïtat en qualsevol discontinuïtat i per això el concepte d'originalitat només pot ser llegit des d'aquesta perspectiva. Un text experimental que s'hagi incorporat en algun cànon pot saltar fins i tot al centre absolut. Aleshores ja no serà escrivible el sintagma tradició avantguardista. Haurà esdevingut a seques, ras i curt, tradició, perquè ocuparà un lloc predominant en la memòria literària i en un cànon institucionalitzat. Per a demostrar-ho, basta recordar els inicis de la poesia moderna on trobem dues experimentacions que palesen la mescla de codis i l'alteració del discurs amb la destrucció de les normes heretades i de les pràctiques habituals del sistema lingüístic i també amb el menysteniment dels valors estètics establerts. Si podem repetir allò que destria la literatura experimental de tota altra. Són l'Esprit de Paris, petit poema en pros, 1869, de Baudelaire, i Un coup de dé, jamais n'a voligà de hasard, 1897, de Mallarmé. Una mica abans de la publicació pòstuma de l'Esprit de Paris, el 1865, Verlaine afirmava amb tota la raó del món que Fleur du Mal encetava la poesia que es creia a l'home modern. Els petits poemes en prosa de l'autor parisenc ho ratificaran 4 anys més tard perquè viuen la fragmentació i la imprevisibilitat de la modernor, mentre posen en relleu la impossibilitat de la vella retòrica obsoleta en un nou ambient fet d'inseguretats, o almenys de noves inseguretats i noves incerteses. L'experimentació de Baudelaire va reduir la distància que separava la poesia de la prosa. En els mots que adreça Saint-Lucé, com a pròleg de l'Esprit de Paris, indica l'abast del nou codi poètic. Diu Baudelaire, qui d'entre nosaltres, en els seus dies d'ambició, no ha somiat el miracle d'una prosa poètica, musical, sense ritme i sense rima, prou flexible i prou esqueixada per adaptar-se als moviments lírics de l'ànima, a les ondulacions del somieig, als sobresalts de la consciència. No sé si resulta massa agosarat asseverar que si Baudelaire inventar un codi, Mallarmé un llenguatge. En tot cas, l'autor d'Un cop de daus no volia mai l'atzar, segueix els 3 camins que menen a l'experimentació més absoluta, ja que atorga significat a la tipografia i als espais en blanc, barreja el codi verbal i el visual, trenca el vers, romp la coherència sintàctica i no respecta gens ni mica la compatibilitat semàntica. Aquí
aquí una pàgina, per exemple, no sé si es veu des de lluny, però ja es veu tot d'una, no? Que fins a quin punt trenca, en fi, l'ordre i la sintaxi, que ja ho sabeu, això és a partir de la traducció de l'obra de Mallarmé feta per Víctor Obiols. No? En tot cas, qualsevol pàgina del poema il·lustra sobre el valor significatiu dels espais adorats, és la seva paraula, per Mallarmé. Paul Valéry explica la novetat, el trencament i, doncs, l'alta experimentació d'aquesta escriptura. Al fons, diu Valéry, ja no és causa de la forma, sinó un dels seus efectes. Cada vers esdevé una entitat que té les seves raons físiques d'existència. És un descobriment, una mena de veritat intrínseca arrabassada a l'atzar. Si és així en el cànon occidental, i el mateix Harold Bloom ho corroboraria, no resulta gaire difícil de fer alguna cosa semblant en l'àmbit de les lletres catalanes. Tot i les mancances polítiques, al cap i a la fi, el gruix institucional, l'existència d'especialistes i departaments universitaris, les necessitats docents i, sobretot, el propi pes social de la literatura garanteixen que a casa nostra el cànon, en aquest cas el cànon poètic, es mogui d'una manera pareguda a la de molts altres cànons europeus. Per tant, assistim a variacions en la cotització estètica de les nostres, dels nostres escriptors. Per exemple, l'obra de Víctor Català va clarament a l'alça. I el periodisme femení d'abans de la Guerra Civil es recupera des de l'impuls literari, però també social. O Verbi Gràcia, comença a forjar-se una selecció dels escriptors de la generació dels 70. O s'han viscut les aportacions i discussions que provenien de la postmodernitat, que tu te'n referies, no? En relació amb la mateixa idea de cànon, per exemple, l'obertura del postcolonialisme, no? Que ha representat una renovació del cànon internacional, o amb la necessitat d'incorporar-hi tots els sectors marginats per la història. Amb l'ajuda d'haver-hi prou distància temporal i suficient gruix crític, el cànon català ha beneït l'obra de dos poetes que han basat llur escriptura en l'experimentació. Si Baudelaire i Mallarmé figuren al capdavant de la poesia contemporània europea, J.B. Foix i Joan Brossa encapçalen la poesia catalana actual. Vull revalidar la condició de canònics, el paral·lelisme entre els autors francesos i els catalans s'allarga perquè aquells inauguraren respectivament el conreu del poema en prosa i els esclats de l'avantguarda, mentre que aquells han obert nous camins als poetes posteriors. Així, Foix i Brossa han aportat dues mirades inèdites en el tractament de la referencialitat i en el llenguatge, ben altres a les que havien predominat per influència del postsimbolisme. Pel que fa a Josep Vicent Foix, la historiografia ha estat tan unànime en la valoració de la seva ruptura estètica com vacil·lant a l'hora d'etiquetar-la. En les memòries de Moles recull una conversa que tens amb Jordi Sarsenedes i diu Moles, Carné, Ribó i Espriu són poetes normals, diu. Responen a les més estrictes de la tradició, Foix no. I és veritat. L'experimentació del poeta de Sarrià ha estat explicada, però, per Joan Ramon Bell Mesquida, que diu, com resol Foix la necessitat de dur a terme una literatura punta sense descompondre l'idioma? Un idioma que, esclar, estava encara a les beceroles, les seves literàries de la contemporaneïtat, no? Estem parlant just després del modernisme. Doncs amb una actitud avantguardista en el sentit d'experimentadora, és a dir, forjant la seva pròpia avantguarda, o dit d'una altra manera, construint l'avantguarda possible dins el context de renaixença en què es trobava la cultura catalana, sense però posar en perill aquest renaixement, ans al contrari, contribuint-hi, sense desvirtuar la identitat catalana, també ans al contrari, refermant-la. Per tant, el mèrit de Foix no rau només en les seves reeixides consecucions com a investigador en poesia, sinó també en haver-les sabudes realitzar
tot prenent consciència del moment en què es trobava la llengua literària catalana i des de l'assumpció del propi llegat clàssic. Hi ha una dificultat extrema i un gran coneixement darrere l'aventura escomesa per Foix. A més, s'hi ha d'afegir la incomprensió amb què va haver de fer de front. En el moment, torno a citar Ben Mesquida, de la seva publicació refereix a De sol i de dol, ningú no va entendre el que pretenia el poeta, tal com ja havia passat en publicar Gertrudis i KRTU, si bé per motius diferents, en aquest cas pel suposat medievalisme del llibre. Tanmateix, durant les darreres dècades, la comunitat lectora ha situat Josep Vicenç Foix en la més rotunda centralitat de la poesia. Heus ací un bon exemple d'un procés força usual en la literatura, passada la divergència inicial amb els codis acceptats a sumar-s'hi anys a venir. També Joan Brossa mostra com el cànon accepta i sovint més d'hora que tard l'experimentació. Per aquest motiu mereix un apartat en la història de la literatura catalana en curs de publicació, una mena de llibres que reflecteixen per antonomàcia el cànon dominant d'una època. Tot i així, com succeeix igualment amb Foix, n'hi hauria prou amb el repàs de les influències i admiracions dels poetes de fornades posteriors per tal de considerar-lo un dels autors que han sobreviscut millor al pas del temps. L'obra de Brossa és, de cap a cap, una suma d'experimentacions. Consegüentment, qualsevol valoració crítica que se'n faci parteix, si es pot per força, de la seva imprevisibilitat, del seguit de tentatives que, en més o menys bona acollida en el seu moment, va dur a terme. L'apartat de la història de la literatura catalana la ressegueix cronològicament. La investigació introspectiva de l'inconscient, la combinació de surrealisme i realitat, la poesia visual, els poemes objecte o l'assumpció a partir de 1950 d'un llenguatge considerat no poètic. D'aquesta data és precisament el seu recull més decisiu, en va fer Joan Brossa, i Jordi Maduat el presenta així. Es tracta d'un llibre revolucionari que mitjançant una retòrica plana, no treballada segons els recursos de la poesia tradicional, sovint copiada directament d'usos quotidians de la llengua, construeix una nova poesia capaç de reflexionar sobre la mateixa poesia, les trampes del llenguatge i la manera com aquest estableix la visió humana del món. Des de la transformació extrema dels codis heretats o des de la innovació òrfana de precedents, l'obra de Brossa és l'exemple més pròxim en el nostre temps de la convergència de la literatura experimental amb el cànon poètic. Autors posteriors, que en general pertanyen a l'anomenada generació dels 70, comencen a ser a hores d'ara l'objecte dels processos de la canonicitat que asseguren la continuïtat i la descontinuïtat de tot corpus literari. I no costa pas gaire d'albirar-hi, en aquest període inicial de destriament, el paper que assolirà l'experimentació en una etapa següent del cànon. Es començarà a perfilar aquest nou període amb el volum de la història de la literatura catalana que abraçarà del realisme històric a la postmodernitat. Tanmateix, el fet que Maria Mercè Marçal morís el 1998 ha avançat el procés del seu inseriment en la centralitat canònica. En la mesura que, com ella mateixa deixà escrit, no hi havia una genealogia femenina en la història i, per tant, en la cultura i el cànon, i en la mesura que l'experimentació lingüística pot ser obligada per la pròpia necessitat de ser, és a dir, per la pròpia identitat, la seva inclusió en la història, la cultura i el cànon vigent exemplifica els canvis socials i culturals de la nostra època. Això representa l'assumpció per part de la literatura d'una nova herència amb un codi nou o almenys amb la simbologia renovada. És molt probable
Que Biel Mesquida, per tornar a esmentar un autor que hem citat més amunt, tingui un paper destacat en la pròxima baula d'aquest encadenament que anomenem cànon. Ho avalen tant El vell país on els homes desitgen els homes, com L'adolescent de Sal. De moment, el llibre de poemes figura com una de les lectures de l'assignatura Tendències de la literatura catalana actual a la Universitat de les Illes Balears. I la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans va celebrar els 50 anys de la publicació de L'adolescent de Sal el 22 de setembre, és a dir, fa dos mesos, just dos mesos. Sens dubte, també ho tindran força ressò en les futures històries de la literatura les inversions antilògiques de Carles Agmor, l'obra completa del qual és en procés de ser editada mentre continua rebent una notable atenció per part de crítics i lectors. L'experimentació lingüística de Víctor Sunyol ja ha estat objecte fa poc d'una tesi doctoral, de diversos assaigs de Jordi Marrugat, Sala Valldaura i Dolors Perarnau, i ben aviat un monogràfic de la revista Reduccions. Des de dins i des de fora, sembla que els interessats pels marges on es couen els esclats imprevisibles coincideixen a remarcar-hi una certa facilitat per a conquerir una parcel·la del poder canònic. Ja ho constatava l'any 2000 Vicenç Altaió a propòsit de Joan Brossa i del lloc al sol que tot d'una ocupava la literatura de l'ombra. Malgrat el seu major conservadorisme en relació amb el món de l'art, el de les lletres permetia que la literatura submergida creés el seu sistema i circuits. Si recordeu els més grans, l'any 1991, allò de les literatures submergides és una publicació del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. En fi, per la seva banda, el diagnòstic de Margalida Pons, que és la persona que en sap més d'aquests temes, el diagnòstic de Margalida Pons remarca una actitud positiva per part de les institucions culturals envers l'experimentació. Diu, l'atenció prestada per les institucions acadèmiques i sobretot de gestió cultural a les escriptures experimentals té molt a veure amb les obsessions per la completesa i per la modernitat d'una cultura, la catalana, que lluita constantment contra els fantasmes de la parcialitat, de l'anacronisme i de la imperceptibilitat. Vol tenir de tot. En conseqüència, si ens fem la pregunta, el cànon poètic català recull prou i prou bé l'experimentació? Penso que hauríem de contestar que ni més ni menys que com recull les escriptures més convencionals. Comptat i debatut, la convergència entre els textos experimentals i el cànon no sembla pas més complicada pel que fa a la poesia catalana, que la que relaciona els codis fresats amb el poder acadèmic establert. És així per diverses raons. No són gens clares les línies que separen les desviacions de la poesia d'una banda i les de la poesia experimental de l'altra. L'experimentació, si més no d'ençà de la contemporaneïtat, forma part d'allò que s'espera i a voltes gairebé s'exigeix per a distingir un poeta. Fins i tot les peculiaritats editorials en català beneficien que els autors experimentals publiquin sovint i menut en qualsevol de les col·leccions existents, o que Maria Mercè Marçal es fes conèixer guanyant el Premi Carles Riba en Cau de Llunes l'any 76, o que Carles Agmor fos guardonat en els Jocs Florals de Barcelona. En síntesi, dels tres camins de l'experimentació, només la mescla de codis queda molt fora del que pot esdevenir canònic, ni que sigui perquè la barreja d'enunciacions verbals i visuals, la principal poesia visual, tot i que he vist que en aquest congrés que hi haurà sobre la modernitat hi ha algú que parla de la poesia visual, és a dir, que la introdueix, no? Però en principi és veritat que la barreja d'enunciacions verbals i visuals és considerada una altra disciplina gairebé sempre, no queda encabida dins el que ho entén l'acadèmia per la literatura estrictament, no? Els altres dos, en canvi, els altres dos camins, el de l'alteració de discurs i el de la investigació del marc físic del poema,
s'integren en el cànon de la mateixa manera que la poesia que no transgredeix trenca o viola els codis heretats. Per tant, l'acceptació de les formes orals, penso en Enric Casases o en Dolors Miquel, no resulta gaire més complicada que la de Biel Mesquida, Carles Almor o Víctor Sunyol, perquè, a fi de comptes, llur obra es vehicula igualment per mitjà dels llibres i fet, no sé fins a quin punt representa una ruptura radical amb la tradició culta i, sobretot, popular de la poesia. Ho confirma que Enric Casases sigui Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I gràcies. Si voleu fer alguna pregunta a qualsevol dels dos ponents, o voleu fer algun tipus d'aportació, voleu comentar alguna cosa... Potser que es posin a la taula i sí, si sí, ens donaran. Va bé, doncs començarà els imats preguntant. Ah, d'acord. Ja m'he fet gran. Primer de tot, felicitar-vos perquè estàs magnífic. La veritat, moltes gràcies. A vosaltres. Ens heu donat ocasió per a reflexionar i aprendre un poc. Pots pujar a la taula, doncs? Ah, què? Ah, bé, jo. Ok, o aquí ets on t'haig de discòmode, tu mateixa. A lo millor no hi ha preguntes, no sé. No, ja, o que ha baixat en Josep Maria, però bé. No, anem a Josep Maria. No, no ho sé, com vulgueu. Endavant, si vols. Ella, si la pregunta és per ell, potser sí que l'esperem, eh? Però si no l'interessa. Si és per la reina, potser no cal. Per ser part de la veritat. Exacte. Sí, bueno, Teresa, jo parlant de la oralitat, fins a quin punt tu creus que la oralitat influeix en la teva poesia o influir? La oralitat. No la pots contestar o no? Jo estic més còmode en el discurs oral que en el discurs escrit. Ja. Si et refereixes a la oralitat en general. No, la tradició oral que queda reflectida en les obres poètiques o narratives. És a dir, el que es recull i tu pots transmetre. Jo no ho sé, Neus. La tradició oral que es transmet o que jo puga transmetre, no sé contestar a aquesta pregunta, a lo millor sí. A lo millor sí. A lo millor. A lo que la contesto jo. Totes les paraules de pescadors del teu pare que poses a la teva poesia seria una manera de rescabalar tot aquest context. Ahir anava jo, quan te dic que em sentia més còmode amb el discurs oral, no per el lèxic que ha sigut transmès i que jo he pogut en part, únicament en part transmetre, perquè me n'he perdut molt, sinó per l'habilitat narrativa, inconscient, sense estudis i natural. Una habilitat narrativa que sí que he heretat. Bueno, em perdó, que crec que he heretat. O el que sí que puc afirmar és que sí que la tenia. Tant en la meva família, mon pare i una germana seva tenien molta habilitat per a narrar d'una forma natural. I encandilaven a l'auditori, fora qui fora l'auditori. Contant històries reals o no, o contes que passaven com a històries reals. Això em referia jo més que a la tradició oral, i potser això sí que ho he heretat, ojalà. Ho haig heretat. La oralitat té recursos per a mi molt més fàcils, perquè em permeten anar i tornar, no haver de construir, però a més no has de perdre el fil, perquè si no ja no és un discurs, és un no saps què. Però permet gestos, permet
dialogar, mirar, fins i tot fer intervindre, i té unes qualitats que per a mi són molt valioses. Em costa molt més escriure, però jo escric, jo no faig poesia, no? Però reconec que em costa molt, perquè a més, com aquesta obsessió pel còmput, per la precisió, que en mi ja passa a ser un... Jo dic a vegades, si no serà algo massa excessiu, no? És excessiu. Això em fa que un vers hagi d'estar en el meu cap molt de temps abans de ser escrit. Jo no puc escriure pim-pam, pim-pam, pim-pam. Jo pim-pam, pim-pam, no sé, no sé. Vers a vers i paraula a paraula i síl·laba a síl·laba. Però això no vol dir que el que tu dius és veritat, jo crec que sí que té influència. I parlant de l'oralitat, Josep Maria, com creus que, per exemple, els versolaris poden entrar en el cànon, o han entrat, o podrien, o no podrien mai entrar? Per posar un exemple límit. No, és clar, això seria un altre tipus de literatura. El problema del cànon, tal com el reflectíem avui, és el cànon, diguem-ne, de la literatura culta, que ja ni la literatura de masses hi pot aspirar. Llavors la literatura popular aniria per un altre camí. I el problema, clar, és la mateixa fugacitat que té. Vull dir que ha de ser més complicat fer un cànon de la literatura popular, perquè ella mateixa no és que renovi com la culta, sinó que renova molt més de pressa, i a més és tan fugissera que molt sovint no queda ni tan sols escrita. Tot i que sí que per als versolari, hi ha uns senyors que ho copien a tota... Tota màquina. Sí, a tota màquina, van copiant el que van dient els versolari. La biologia arriba... És complicat. El que passa és que sempre fan servir les mateixes pauses rítmiques. Llavors, esclar, que fan servir sempre les mateixes branes rítmiques, doncs clar, van més o menys ben canalitzats. I això, clar, permet una relativa renovació del llenguatge. Molt poca, és que tampoc el públic els hi demanaria. És que, esclar, a vegades pensem en el dictat del públic sobre la literatura, és enorme. Per exemple, el teatre evoluciona a partir d'agradar al públic. Mentre agradi una cosa, es va repetint. Si Aristòfanes, per exemple, feia riure que algú, un barber, per exemple, topés amb algú anant molt de pressa i li enfarinés la cara, doncs aquest gag ha estat fins fa 4 dies funcionant. Mentre la gent l'ha aplaudit, funciona, no? Jo quan era menut, el meu poble venien, normalment venien de València, els actors, i feien riure, doncs fent veure que eren que caquejaven o que eren una mica així faltats, i això els feia riure. Ara ja no ho farien riure, i potser sí que faria riure, però ja la correcció política no ho permetria. És a dir, hi ha un dictat, i el dictat del públic popular és molt fort sobre la literatura popular. La qual cosa no vol dir que el dictat sobre l'altra cultura no sigui igual de fort, perquè un poeta s'enfronta també a un públic que li exigeix sempre un plus de desviació, per dir-ho d'aquesta manera que diu abans, de desviació, transgressió, violació, poseu-li la paraula que vulgueu. És a dir, en aquest sentit, no sé, no t'he contestat a mi. Sí, sí, t'has contestat molt. Sí, però bé, regular, tampoc en sé gaire d'això. Una pregunta. Quan parles de... Quan us has ensenyat el full amb els versos trencats, l'ordre alterat o canviat, la meva pregunta és, l'experimentació sols prefereix a la forma? Perquè n'hi ha una experimentació en un nou pensament?
És un nou pensament amb una nova forma o és solament una nova forma i un pensament? La meva pregunta és, l'experimentació és únicament formal? No, n'hi ha una que és llenguatge, perquè al capdavall la poesia és llenguatge. Vale. Llavors pot haver-hi perfectament una experimentació que sigui estrictament lingüística. Això vol dir formal? Ara, també és veritat que, com deia abans, les pròpies necessitats d'expressió, de presentar de canvis socials, de canvis morals, de canvis ètics, obliguen també a una nova experimentació lingüística. És a dir, normalment, quan hi ha un canvi, per exemple, per això posava l'exemple abans del llibre de poemes de l'any 74 d'en Biel Mesquida, ell canvia el llenguatge perquè està canviant la seva forma de viure en la societat. Llavors es reflecteix així. És a dir, normalment hi ha una traducció lingüística dels elements de canvi moral, social i ideològic. Ara, evidentment, no sempre és així. Hi ha una experimentació que és, no ho sé, el que passa és que et dic que pot ser que es tradueixi, pot ser que, simplement l'experimentació sigui estrictament de continguts. O sigui, de continguts? Sí, sí. Es pot experimentar amb els continguts. El que passa és que, esclar, hi ha la limitació també de la literatura, que els temes que hi ha són els que interessen els éssers humans, que no són gaires temes, eh? L'amor, el desamor, el desig, la feina, les diverses injustícies, els problemes econòmics, els problemes econòmics, sentimentals, de salut i funeraris. Però no hi ha més cosa. Vull dir que tampoc hi ha... Fa des de segles que estem donant-li volta sempre el mateix, no? Pagant volta sempre el mateix. Però potser cànon i experimentació s'expressa també en la tensió que pot haver-hi en un poema, que per exemple un poema de la Maria Mercè Marçal utilitza la forma del sonet o de la Sextina, però expressant continguts inaudits fins a aquell moment, no? Quan escriu Sextines de contingut eròtic, sexual, això és una experimentació que aprofita la tensió entre tradició, canon i experiment, no? Sí, i sobretot ella s'arrepenja molt en tot un ús d'una simbologia que és absolutament renovada. És a dir, renova la simbologia. Paraules com sal, paraules com cos, paraules com lluna, paraules com bruixa, paraules com granera, o escombra, com escombra, etc. Són paraules que els donen un sentit simbòlic que no tenien abans. Llavors, mentre està canviant la forma a vegades, perquè no sempre, el que sobretot està canviant és el simbòlic del llenguatge i, per tant, les connotacions. Clar, si canvies les connotacions, canvies tot el codi poètic. I potser una altra pregunta per la Teresa seria... M'ha encantat com has esquivat la pregunta del cànon, d'haver interpretant-lo amb la fórmula de les baranes. Tot i així, la pregunta seria... Quin pes i potser també quin empresonament pot significar un cànon poètic que està, potser, quan hi ha un poeta jove que comença a escriure, potser també es busquen models, referències, vull dir, el pes, impediment que pot significar un cànon i l'ajut modèlic que pot significar un cànon. Tu has experimentat? Quin impediment i quin... Sí, i quina possibilitat d'herència pot significar un càrrec? A nivell personal, sí. No generalitzant, sinó contant la meva experiència, quan jo vaig començar, els meus models eren la gent coneguda que escrivia. Pues, per exemple, Margaret, per exemple, Piera, els coneguts del moment.
A banda de lo que jo he parlat abans, de lo que puguem tindre com a referents, o les nostres afinitats, que tots tenim afinitats literàries. Bé, pues en aquell moment s'exportava molt la poesia, diguem, social. El que diem social. Era un temps, pues, la dictadura estava molt prou, la postguerra estava prou, començava amb la transició, es portava molt la poesia social. I també es portava molt, des del meu punt de vista, potser m'equivoque, escriure un poquet complicat. Perquè complicat en el sentit dels termes que uno tria, pot triar el més fàcil o el més habitual o el més rebuscat. I jo pensava, jo no he de publicar mai, perquè jo no, ni m'interessen estos temes per a ser escrits, ni este vocabulari, este lèxic tampoc. Entonces jo crec que mai arribaré a publicar. Els models que jo tenia del meu moment, d'aquests anys, no de la literatura del 27 o de Becker o de qui fora, no, dels meus companys, amics que escrivien. No era el meu. Això va representar un obstacle? No, vaig pensar que jo mai escriuria, mai publicaria. Continuaria escrivint a la meva manera. Si era lliure o no, no ho sé, però ho continuaria fent. Mai m'he sentit tampoc esclava o empresonada o limitada. Però la llibertat, la llibertat en l'escriptura no és l'ausència de cànon. Jo crec que la llibertat en l'escriptura és la llibertat, parlo de la meva experiència únicament, és la llibertat en mi mateixa, que em deixa lliure. A mi m'ha costat, em costa deixar-me lliure, deixar-me anar. A lo millor també em costa conèixer-me prou. Però per mi la llibertat no és ni seguir el cànon ni no seguir-lo, sinó ser lliure en mi mateixa. A mi. Vull dir una cosa que m'ha agradat molt en el que has dit, Teresa, que crec que no s'ha fet mai, que és una distinció entre el que és el cànon de la historiografia literària i el que són els mestres. Perquè cada generació té uns mestres que són pròxims, que segurament encara no són en el cànon, i alguns hi arribaran i uns altres no, però que són els companys, els amics, i que són realment els mestres perquè són com els professors. Quan admires algú que és canònic, que és molt superior, tu no arribaràs a ser mai Picasso si et poses a pintar. Si penses que vols ser Picasso, ja has fracassat. Però si tens un professor al davant que t'ensenya a millorar i a fer una passa endavant, aquest que et porta un pas, dos passos, i vas pujant els esgraons, aquest és el que t'acompanya. I no és una figura canònica, és una figura més aviat de mestre, de company, d'una generació més gran, admirat. Per això aquesta gent que han estat molt pròxims, suposo que els tallers, en algun moment, el Gabriel Ferrater, que portava la gent al seu costat, ja aquestes influències són personals. Sí. Arriba sí que queda admirat i Foix, però qui vol ser Arriba o Foix? Potser voler-ho ser sí, però aconseguir-ho no. És impossible. Són els models que tenim a l'abast. A l'abast. I que parlem. Sí. Que podem parlar d'això. Que podem comentar el que estem fent. I són referents. Aquests models són fantàstics, però segurament no surten a la història. No. No surten a la història en el seu paper, sí, surten pel que ells han fet, però en aquest seu paper de mestratge, potser no. El cànon com a element que et dona seguretat,
que sé que estic ahí en un lloc segur. I això, el lloc segur, també els creem nosaltres. Nosaltres creem els propis cànons, nostres particulars, que ens fan sentir bé, que ens fan sentir segurs. Jo estic ahí i sé que estic ahí bé. No sé explicar-ho, però creem els propis cànons en la nostra escriptura. I això també és un tema que és molt interessant, veure a què ens agarrem i de què no ens n'anem. Per què no me'n vaig jo mai d'ahir? I per què vull continuar ahir? No me'n vaig mai d'ahir perquè em falta una síl·laba i la he de trobar i jo no me'n vaig d'ahir. Per què no me'n vaig? Perquè és el pont. És el pont aquest que tu travesses, no? El pont que sembla que tornes a casa. Sí. I en aquest pont sempre hi tornes. Pues sí. La síl·laba que estudies, que busques, és un regal. És el que et fa regal de la paraula que no haguessis trobat, ho has dit abans. Sí. I clar, i tu per això estàs contenta. Clar, això és l'avantatge de quan la gent fa poesia escandida, no? Mètricament. La poesia lliure, clar, té també aquesta altra dificultat. Vull dir, no és millor ni una ni l'altra. Però, clar, la poesia que està més encotillada és la més lliure, des d'aquest punt de vista. Has dit que quan vas començar a escriure, estava de moda, per dir-ho d'alguna manera, escriure complicat. Creus que el lector, semblava, creus que el lector ha superat aquesta idea que la poesia és complicada? No. Que rotunda. No. A mi m'ha arribat a complexar un poc. Perquè jo pensava, probablement m'he equivocat molt en aquesta vida, en el que he pensat i en el que ha sigut després. Jo pensava que no escrivia, que el que jo escrivia era entendible, intel·ligible. I he arribat a veure que a mi m'han dit, caram, difícil, eh? Difícil. Fins i tot gent que estudia filosofia i que estan més o menys acostumats a un tipus de discurs sense utilitzar paraules grandiloqüents o que hagis de mirar en un diccionari, probablement hi ha un nivell d'abstracció o alguna imatge o algo que dius, no sé què vol dir, però és que jo estic un poc disgustada perquè quan em diuen què vol dir, em disgusta. Perquè dic, bueno, te'n vas a un concert i no li demanes al director que el t'explique què vol dir i sobre. I tenies el desvanida. Te'n vas a una exposició, veus uns quadres. Els títols dels quadres dels pintors són estupendos. Bodegó, dos pomes, una margarina i una mosca damunt d'una fresa. I dius, ole, ole, ole. I això són els títols dels quadres, no? Jo em pareixia un dia fer el mateix. Dos gots, una taula i un micro. Bueno, pues ningú diu, què vol dir? Què vol dir? Bueno, a veure, què vol dir? Te'n vas i ningú diu què vol dir este quadre, què vol dir? Què vol dir? Veus una escultura, què vol dir? Sí, què vol dir? No vol dir, vol dir el que tu vulguis dir. O si el diu algo, estupendo. Si no el diu res, és que no ho hem aconseguit. No ho hem aconseguit. No, no. Borges decía que l'error era del lector. No. També, de vegades, el lector, també un poc d'esforç tampoc vindria malament. Un poc d'esforç no vindria malament, no? Moltes gràcies. Si us sembla bé, continuarem després de la taula rodona, que també hi ha un espai de debat i de preguntes. Moltíssimes gràcies.